Doncs benvinguts i benvingudes a aquesta presentació de la 16a edició de Sismògraf, el tercer d'aquest tercer bloc de sismògrafs. Sabeu que és una mica sempre complicat d'explicar. Tenim els primers anys del sismògraf de ratlles, els anys de mercat estratègic de la dansa del nostre estimat sismògraf blau, verd, turquesa, i aquest tercer any de sismògraf verd, que és el que us presentem, aquest sismògraf que a la llegenda del festival que detecta el moviment li hem afegit del cos i del planeta, perquè, com expliquem, vol ser aquest festival situat i conscient que parli de com habitar el planeta de millors maneres, de maneres més sostenibles, de maneres més que promocionin més la prosperitat compartida i on tots puguem viure en millors condicions. M'acompanyen i estem molt agraïts i agraïdes que estiguin aquí la Ingrid Llopart, de la Direcció General de Promoció Cultural, l'Ima Muñoz, regidora del nostre Ajuntament i també diputada de la Diputació de Girona, i el nostre regidor de Cultura, en Josep Quintana. També sabem que hi ha molta gent aquí a l'altra banda de la càmera. Estem molt contents que ens vulgueu acompanyar també des de la distància, i a tots els que ens esteu acompanyant aquí en directe. Doncs bé, aquest any, aquesta tercera edició, com dèiem, d'aquest sismògraf verd, recupera aquests itineraris que preparem una mica per facilitar l'accés de tothom a la programació. Sabem que a vegades proposem companyies o títols o projectes que no ens sonen, que no són mediàtics, gent que el seu nom de companyia no ens és massa conegut, i per això intentem que a la web hi hagi molta informació i us animem a consultar-la i a llegir-vos les propostes que ens fan els creadors i creadores en cada espectacle, però que també consulteu els itineraris que us hem preparat en funció de la intensitat amb la que vulgueu ir al festival. Tenim l'itinerari amb la calma, que és un parell de cosetes cada dia, ho vull seguir tot però sense molt estrès, i aquest itinerari fa que cada dia puguem veure 2 o 3 cosetes. També tenim l'itinerari Pista Verda, és la primera vegada que vens a sismògraf, una entradeta fàcil, 4 coses ben triades. Tenim també la proposta familiar, perquè si bé la majoria dels espectacles i propostes artístiques que plantegem són absolutament aptes per tota la família, sempre diem que potser quan no s'hi pot anar amb nens i nenes és o per la durada, o per la foscor, o per algun tipus de soroll, però no perquè les propostes no siguin adequades, però sí que potser n'hi ha més que ho són que d'altres, i per això us proposem aquest itinerari familiar, un itinerari per poder fer a l'aire lliure, bàsicament, amb tota la família, compartint aquests projectes artístics que molt sovint passaran en entorns naturals i agradables. I finalment tenim l'itinerari Ho vull veure tot i tot, afegiríem, que és l'itinerari que hem resseguit on només et perds un espectacle, perquè no hi ha manera de poder-ho fer tot, perquè hi ha alguna cosa que se simultaneja. Aquest any moltes companyies volien fer-ho a l'hora de la posta del sol, i aquesta hora de la posta del sol només és una hora cada dia, o sigui, no tenim moltes hores de posta de sol cada dia per poder repartir. Per tant, aquí sí que hem tingut un solapament, però crec que és l'únic, i l'altre es pot veure tot seguint aquest itinerari. Això per una banda. Per l'altra, també recordar-vos que tenim les erupcions, que són aquests fils argumentals que anem construint al llarg de tota la programació. Aquests fils argumentals ens serveixen una mica per descobrir, per a partir d'una idea, anar descobrint les propostes artístiques del festival. Sempre expliquem que no els anem a buscar especialment, que d'alguna manera anem reunint propostes que ens motiven, que ens agraden, que ens fan gràcia, i que acabem descobrint que entre elles tenen molts punts de contacte, i és a partir d'aquí quan les recosim i trobem aquestes erupcions, aquests eixos temàtics. Aquest any us en proposem 2. A un li hem dit geopoètica, perquè tenim diferents espectacles que ens parlen d'aquesta poètica de la terra o d'idees vinculades a això que trepitgem, això que està sota els nostres peus,
Aquí tindríem des de l'espectacle Sota Terra, d'en Quim Girón i la Montribes, que ens parla dels éssers que habiten el subsol o de com funciona el subsol. Aquí, per exemple, els espectadors entrarem abillats amb polseres que vibraran si hi ha algun terratrèmol en algun lloc del planeta en aquell moment, mentre estiguem veient l'espectacle, però també anirem amb uns frontals, que són la llum que il·luminarà aquell espectacle. Quan diem que el nostre festival és sostenible, no és només perquè les propostes artístiques parlin de temes de sostenibilitat, sinó també perquè tècnicament i a nivell de gestió intentem que les propostes també ho siguin. Amb aquest itinerari de geopoètica també tindrem un espectacle al teatre, Cratera, de la companyia portuguesa Circolando, que l'any passat ja vam poder veure un petit tastet en forma d'instal·lació, doncs aquest any ja veiem l'espectacle. Cratera és un espectacle que havia de passar sismògraf sí o sí, és un espectacle que parla de com conviure en entorns on hi ha volcans, on hi ha erupcions, on el terra està format per laves antigues o més modernes, i com perquè els humans, malgrat conèixer la perillositat d'alguns ambients, d'alguns entorns naturals, insistim en viure-hi a prop. És un espectacle molt poètic i molt bonic. En aquest itinerari de la geopoètica també us proposem, per exemple, l'espectacle geofònic de la companyia anglesa Lorna Reeves. És un espectacle que ens convida a escoltar a través d'uns altaveus gegants que tindrem tot el públic assistent, el moviment de les plaques tectòniques, el moviment del subsol. Intentarem veure si podem escoltar-lo, i acompanyats d'uns personatges que són cadascun un mineral. Hi ha la pirita, hi ha el marbre, hi ha la roca calcària. Doncs aquests personatges ens acompanyaran, pujarem tot el camí del Mont Sacopa i acabarem dins el cràter. Aquí, a tall d'exemple, trobareu en el web tots els espectacles d'aquest itinerari detallats. L'altra erupció que us hem proposat és una que li diem artesanies i tecnologies. Una mica per intentar trobar aquest aire, aquesta cosa que ens inquieta de les noves tecnologies, però que alhora ens atrau com a humanitat. Sempre que construïm una eina, és una eina que alhora pot servir per al bé i per al mal, per dir-ho d'alguna manera, per avançar, però també per destruir, per ser més productius, però alhora per ser més invasius. I és una mica sempre moure'ns en aquestes dues aigües, d'allò ancestral que sempre representa que és millor, però de noves propostes, noves eines, noves utilitats que els hi podem trobar a les coses. Així, per exemple, en aquesta erupció trobarem l'espectacle Cova, que és una coreografia d'unes mans artesanes construint un cova de vímet, però que està en paral·lel a la construcció sonora d'aquest espectacle, que està tota creada a partir de música electrònica. O trobarem una illa de Senyor Serrano, que és una mica la reestrena de l'espectacle d'aquesta companyia, que ja es va poder veure al Grec, però una mica reformulat. El Grec encara era una mica en estat de repensament, aquell espectacle. Jo crec que ara el tenen molt ben posat i que val la pena la gent que el va veure de tornar-lo a veure, perquè jo crec que ara el tenen molt afinat, i és una mica aquest diàleg entre com habitarem en el futur aquest planeta si ho hem de fer amb intel·ligències artificials, a part de totes les altres intel·ligències que hi puguem posar. També tindrem l'espectacle de l'Albert Coma, que és una proposta que s'estrenarà aquí en el festival. L'Albert, molts el coneixeu perquè treballa molt amb... Ell és creador audiovisual, bàsicament, i treballa en projectes com els d'en Xavi Bovés o La Tristura, o també en pel·lícules com les de l'Isaac i la Cuesta, però aquest és un projecte seu personal, i a través d'unes petites llanternes molt antigues, però que per dins tenen tota la tecnologia moderna, com Bluetooth i Wi-Fi, aquestes coses, doncs a partir d'aquestes llanternes que els espectadors tindrem, enfocant sobre uns objectes que hi haurà escampats per un parc, activarem el dispositiu que cada objecte conté. Un és un dispositiu poètic, l'altre serà una cançó, l'altre serà una il·luminació.
Com us dic, trobareu molts altres espectacles de cada un de les dues erupcions al web. Hi ha altres coses que m'agradaria destacar, com l'absoluta ventall generacional que intentem sempre també presentar en el festival. Tenim des de la gent de Projecte Ingenu, una companyia emergent amb gent molt jove que ens presenta el dia que va morir l'últim panda, i també tenim la gent de Cònic, que són uns històrics de les arts escèniques i la tecnologia. Jo crec que són de les primeres companyies que en aquest país es van començar a interessar per incorporar tecnologies en les arts escèniques, i amb ells presentarem dos projectes, un espectacle i també unes ulleres de realitat virtual, això per una banda, i per l'altra també recordar-vos que intentem continuar treballant d'aquesta manera sostenible, però també en clau d'accessibilitat, perquè d'alguna manera forma part del mateix, que tot el festival sigui inclusiu i accessible. Si bé alguns espectacles no ho són en alguns aspectes, sí que intentem posar eines a l'abast, com són motxilles vibradores amb molts espectacles, audiodescripció d'alguns espectacles de dansa, també tindrem visites tàctils en el vestuari d'un parell de companyies, és a dir, posar eines al servei de l'accessibilitat, i també presentar projectes que ho són en el seu ADN, com pot ser la companyia Vero Zendoia, que presentarem el projecte Cicatrius. La Vero treballa amb dansa inclusiva, com també ho fa l'Eva d'Urban, que estrenarem el projecte Entra, Àlex, que tenim l'Àlex aquí, que és un dels intèrprets. Això Entra, que és l'espectacle de la companyia Eva d'Urban, que també és una companyia de dansa inclusiva, que l'estrenarem el dia 30 d'abril, una mica per celebrar el Dia Internacional de la Dansa. Sabeu que aquest any també tenim aquest afegitó, que li hem dit Sismodansa, que ens apropa en aquest segon cap de setmana, aquí al voltant de l'estrena mundial de la companyia Pocket Art amb el projecte Fairy Tales, que aquesta companyia txeca explora amb aquest espectacle una mica els contes de fades típics i intentant repensar aquests finals feliços, potser no són tan feliços, i també una mica repensar els estereotips dels personatges clàssics d'aquests contes de fades. Al voltant d'aquest espectacle que estrenarem aquí al teatre tindrem tot un dia i mig de dansa al carrer, per aquí al centre de la ciutat, amb la Raquel Gualtero, amb en Quim Vigues, amb la Núria Guiu, amb l'Àngel Duran, amb la Laura Alcalà. O sigui, tindrem molts projectes al voltant de l'estrena de Fairy Tales aquest segon cap de setmana. I res més, sabeu que després obrirem un torn de preguntes si hi ha alguna altra qüestió. I ara li cedeixo la paraula a la Ingrid Llopart, que, com us dic, és de la Direcció General de Promoció Cultural i Biblioteques. Sí? Hola, bon dia a tothom. Gràcies, Tena, i gràcies a l'Ajuntament d'Olot per convidar-me a la presentació del sismògraf de la 16a edició. Per tant, hi ha un festival amb molta trajectòria. Abans, amb la Tena, quan estàvem fent un cafè, fèiem una mica de repàs d'aquestes 3 etapes que ella ha anomenat abans, i crec que és molt interessant i que, a més, el sismògraf ja s'ha convertit en un referent a casa nostra a nivell de dansa i ara sobretot del moviment i de les arts escèniques en el seu conjunt. Abans li deia a ella, però ara ho diem aquí a la presentació, que és molt interessant el camí que heu anat traçant, aquest camí com d'aprenentatge en aquests últims 3 anys per fer del festival que sigui un festival, com dieu vosaltres, conscient, situat, sostenible, i que aquests 3 valors siguin realment uns valors que impregnin la manera de fer, tant en les propostes com en la manera de gestionar el propi festival. Aquest crec que és un dels reptes més interessants que teniu i que no és gens fàcils de fer, però que l'esteu fent i amb molt d'èxit. Segurament que veieu que encara hi ha moltes coses a millorar, però que realment esteu en un camí i que feu de far a molts altres projectes que tenim en el país. Crec que hi ha com 3 elements que m'agradaria destacar per no allargar-me, d'aquesta idea d'aquests valors, de com treballar d'una altra manera, que crec que fan del sismògraf molt interessant.
D'una banda és això, no? De posar l'art, no? Al servei de la reflexió i el moviment en el centre, no? De buscar aquests diàlegs, aquestes interseccions entre el dins, el fora, la ciutat, el medi, no? Que al final és la reflexió sobre el que ens està passant a totes nosaltres. L'altre element que crec que és molt interessant és tot el projecte curatorial que teniu al darrere, no? Aquesta idea de posar al centre la cura, no? I l'acompanyament, no només dels artistes, dels projectes artístics que venen, no? I al seu servei, sinó posar-nos també al servei, no? Dels espectadors i les espectadores que vindran aquest cap de setmana a Olot, no? I sabent, no? Que no tothom que ve està en la mateixa situació o té els mateixos interessos, doncs, de poder traçar aquests itineraris perquè se sentin acompanyats i se sentin, doncs, que venir aquí a Olot al sismògraf és una experiència interessant, de gaudi, de plaer, no? I de contacte amb el moviment, amb el cos, amb la dansa. També hi ha un altre element interessant, que ara en el final de l'exposició l'Atena ho comentava, que és tot el tema de la sostenibilitat i l'accessibilitat, no? De com fer, no només amb les propostes que es parli de sostenibilitat i per tant generar aquests marcs de reflexió tan necessaris, sinó com incorporar en la gestió, no? Del projecte mateix i en els equips tècnics, doncs, tots els temes de sostenibilitat, que bueno, és temazo, no? Perquè és molt complicat, però que realment esteu fent recorregut i és molt interessant. Com també és molt interessant el que tu ara comentaves al final, que és el fer possible i accessible, no? La cultura a tothom, a totes les edats, a tots els nivells, però també a les persones que a vegades tenen més dificultats per poder-se moure. Per tant, moltes felicitats per aquesta proposta, segur que serà molt xula. També aprofitant que avui a la taula hi som representades diferents institucions, l'Ajuntament, que fa una aposta molt gran per la cultura i pel sismògraf, també la Diputació de Girona, de dir que tota aquesta feinada que es fa, si al darrere no hi ha recursos i no ens coordinem les institucions i no generem aquesta complicitat entre nosaltres i les persones que tenen idees i tenen el talent per posar-ho al davant, és molt complicat i per tant hem de continuar treballant en aquesta línia i per tant doncs, aquí les tres institucions estem al vostre costat per acompanyar-vos i res, simplement doncs, convidar la gent, no? Que al mes d'abril es guardin a l'agenda aquests dies per venir a Olot i venir al sismògraf i gaudir, no? D'aquest festival. Gràcies. Molt bé, gràcies Ingrid, gràcies Tena. Doncs bon dia a tothom, a la gent que està en el canal de YouTube i a la gent que sou aquí. En representació de la Diputació de Girona, per mi és un plaer ser aquí presentant un any més aquest festival tan esperat, el Festival Sismògraf, l'únic festival català i de l'estat espanyol que forma part de la xarxa de 12 festivals i cases de danses de la Unió Europea. Per tant, olotins i olotines ens hem de sentir orgullosos d'aquest fet. Puntualment, doncs, en el mes d'abril, com cada any, des de fa ja 16 anys, des del 2009, i també coincidint amb el Dia Internacional de la Dansa, que és el 29 d'abril, si no vaig errada, doncs arriba el sismògraf a la nostra ciutat. És aquest festival que detecta el moviment del cos i del planeta. I per tant, és una cita obligada per tots els amants de la dansa i per totes aquelles persones que vulguin descobrir una nova manera de gaudir del paisatge i de la natura, en aquest cas de la nostra terra, de la Garrotxa. Aquesta serà, com he dit abans, la 16a edició i novament té una mirada cap a l'entorn natural i el paisatge. Podrem veure, l'Atena ens ha fet un resum molt exhaustiu de quin serà tot el planning, no? Falta temps per explicar, però Déu-n'hi-do les coses que has explicat. En tot cas seran més de 35 propostes d'arts vives amb moltíssima qualitat i propostes molt diverses, tant en espais tancats com també al carrer. Inclou un gran nombre de propostes internacionals, pel que has explicat, Tena. 5 estrenes mundials, 4 estrenes catalanes, també, pel que he vist. En fi, és tota una experiència que podrem gaudir del 18 al 30 d'abril. Jo no vull allargar-me massa més. En Josep Quintana, el regidor de Cultura, també té que parlar i li robaríem totes les paraules si ens allarguem molt. Per tant, entrant ja en el capítol dels agraïments, donar les gràcies
a les companyies, per suposat, als artistes, als professionals, a totes les persones tècniques de l'Ajuntament, a les administracions, per suposat, a totes les administracions que fan possible el festival i que estic convençuda que els espectadors ens tornarem a sorprendre, perquè any rere any ens sorprenem i que l'edició d'enguany tornarà a ser un èxit d'assistència i moltes gràcies per tot. Gràcies, Imma. Gràcies, bon dia a tothom. Primer de tot jo voldria agrair tant a la Generalitat de Catalunya com a la Diputació el seu suport, perquè és una frase feta, però sense ells no seria possible fer un festival com ens agrada que sigui el Sismògraf, i jo penso que ho hem de dir més que mai, i per tant aquí som tres que compartim aquest projecte, i el projecte és de tots tres i de tot el país, i aquí així ho sentim i així ho volem agrair. Segona cosa, el Festival Sismògraf és un festival estratègic de la ciutat d'Olot, no només per la seva repercussió i per la importància que té tant al país com fins i tot les seves vinculacions europees, sinó perquè lliga amb l'estratègia de la ciutat i de l'àrea de cultura i educació. És un festival estratègic perquè per nosaltres, per Olot, la sostenibilitat, la natura, la creació, la singularitat, la contemporalitat i també la tradició, que aquí la Tena també ho ha esmentat, parlarem d'artesania i de tecnologia, parlem del món analògic i del món digital, formen part de l'estratègia de la ciutat i de l'àrea de cultura i educació per, com diu la Tena en l'escrit inicial, construir una societat millor a través dels nostres conciutadans. I per tant, per això aquest festival és molt estratègic per la ciutat. La segona cosa que jo volia remarcar és que és aquesta, que ja portem un parell de 3 anys, aquesta nova versió del sismògraf, en el sentit que, a part de fer festivals i activitats culturals públiques de qualitat que se sobreentén i que ha de ser el nostre objectiu, també hi ha d'haver una voluntat de pensar en cada moment què toca fer. I jo penso que això és un mèrit de la direcció del festival, pensar que el que s'havia fet estava molt ben fet i, com sempre, molt ben pensat, però que potser tocava fer una mirada diferent i no tenir un festival que, òbviament, ja funcionava. I jo penso que això és un mèrit de la direcció que hem de posar en valor, perquè jo penso que des de les institucions públiques l'hem de fer aquesta mirada, pensar en cada moment si el que fem no només si està ben fet, que jo penso que està ben fet sempre, sinó és el que toca en cada moment. I jo penso que el sismògraf en aquest moment, i per tot el que ha explicat tots, i la Tena, intenta buscar aquesta cosa, no? En quin moment vivim, què toca fer, on estem, a Catalunya, a Olot, a Europa, i òbviament al món, i què toca fer, i per tant el festival jo penso que té aquest sentit, la direcció artística del festival, la seva concepció, i per tant jo penso que això també ho hem de posar en valor. Com deia, agrair a tothom, convidar a tothom a venir a Olot, que s'està fantàstic, a disfrutar del sismògraf, de la natura, de la gastronomia i de la ciutat. I una petita cosa que dir la Tena, que vull dir al final, que moltes vegades els programes ho posen, si en cas de pluja a Olot aplaudirem molt fort i llavors ja decidirem què fem amb els espectacles. Per tant, us esperem aquí a Olot ben aviat. Gràcies. Doncs no sé si tenim alguna pregunta en real o en virtual. Sí, Pau. Bé, us volia preguntar, hem vist, ara ho comentàveu, també les estrenes, són 9 en total d'estrenes que acollirà el sismògraf. No sé si això és més que altres edicions, si també esteu apostant més per això, perquè els espectacles que vinguin també siguin nous, es pugui estrenar més el sismògraf. No sé si també és una estratègia o és una casualitat. La veritat és que això ho compta el meravellós equip de comunicació i premsa que tenim. Jo no tinc ni idea de quantes estrenes fem. L'equip de sismògraf crec que és una cosa que ens preocupa bastant poc, saber quantes estrenes hi ha. Més que res perquè el que intentem és buscar espectacles que pesin, com diem, que pesin en el lloc, que siguin innovadors, que plantegin reptes i preguntes importants, que siguin estèticament bonics, o sigui, que ens agradin, o que ens interpel·lin, o que després siguin estrena o no, dependrà de si hem seguit aquell projecte i l'hem acompanyat des de més o menys temps, o si abans hem trobat algun soci i s'ha estrenat abans.
no és una cosa que ens faci córrer, diguéssim. Ara sí que ens agrada que passin coses per primera vegada aquí al sismògraf i ens fa il·lusió doncs, estrenar a la companyia de l'Eva d'Urban o ens fa il·lusió estrenar l'espectacle de Circolando fora de Portugal perquè és una companyia amb la que venim treballant doncs, tenim una relació de fa molts anys, o Trickster, que no l'he anomenat abans, que estrenarem també que estrenarem a l'estat espanyol l'espectacle Utòpia. Trickster és una companyia que també hem anat presentant ja des de l'època de Panorama, per tant, tenim amb ells una relació, o estrenarem Nyam Nyam, perquè amb ells és un projecte que no només és nostre, diguéssim, d'arts escèniques, sinó que el compartim tota l'àrea, perquè ja hem inaugurat l'exposició d'ells al museu, i una mica aquest projecte desborda el que és pròpiament l'exposició i s'acaba convertint també en un espectacle que, evidentment, estrenarem a Sismògraf. I ens fa il·lu, ens fa molta il·lu, però no és el que ens fa córrer, ser estrena o no, perquè moltes vegades, perquè els projectes existeixin i siguin sostenibles, el que realment hem de fer és buscar el màxim de complicitats possibles. I a vegades per fer-ho, doncs, resulta que una cosa que nosaltres hi hem treballat molt acaba passant abans perquè es pot estrenar abans en un altre lloc i no hi tenim cap mena de... Al contrari, crec que estem cooperant molt, molts agents, perquè puguin passar coses i coses importants. L'aspecte aquest més sostenible, que des de fa uns anys ja esteu impulsant, no sé si heu pogut fer alguna anàlisi, algun estudi sobre tot allò que s'ha pogut estalviar al sismògraf sosteniblement parlant. No ho tenim amb dades, treballem amb la gent de Sigma, col·labora amb nosaltres, ens deixen el nostre referent ambiental ens el deixa Sigma, que és l'Agència Comarcal de Medi Ambient, i estem en procés d'elaborar una bateria d'indicadors que ens permetin d'alguna manera comptabilitzar una mica totes aquestes coses. També estem aplicant en un projecte europeu, un Horizon, que són aquests projectes tan grans de descarbonització, juntament amb altres 8 festivals importants d'arreu d'Europa. Això és un projecte molt gran i per nosaltres, que som un equip molt petit, realment ens seria, si ens el donen, aquest Horizon, ens seria una gran ajuda perquè voldria dir que sí que tenim algú que realment es pot posar a treballar seriosament i comptablement amb aquest tema. Nosaltres tenim poques eines, tenim comptadors de traces de carboni, de com gastem amb els viatges i aquest tipus de coses que ja també des de diferents institucions supramunicipals ens han posat a l'abast, però no... És més la manera que intentem treballar i és més la manera que intentem presentar-ho tot, que no pas ara, encara no estem en situació de poder dir i fent això estalviem X. No tenim encara maneres de mesurar-ho. I des de l'altre costat hi ha diverses persones i una d'elles és en Jordi Bordes. Hola Jordi, què tal? Hola Jordi. I es fa 3 preguntes, fem pregunta-resposta, pregunta-resposta. Aleshores, la primera pregunta és, divendres al matí no hi ha res programat? Hi haurà alguna acció per a programadors professionals o professionals? Divendres al matí, en el marc de la Carta Verda, tornem a repetir com una intencionalitat molt gran de l'artista, que és en Job Ramos. Sabeu que la Carta Verda és un projecte que vam començar l'any passat, de relacionar-nos amb un artista d'una forma més desbordant els marcs, per entendre'ns, desbordant els marcs temporals i físics del festival, i que passen coses en diferents moments de l'any, però sí que l'any passat per Sismògraf hi va haver els encontres a l'Estaci Factoria i aquest any el que ens proposa en Job Ramos és repetir els encontres a l'Estaci Factoria intentant que tothom que hi participi reprodueixi exactament el mateix que va passar l'any passat. Ell diu que tant ell com la Fina, que és la persona al càrrec de l'Estaci Factoria, intentarà fins i tot anar vestit igual com anava l'any passat, que intentaran dir el mateix que van dir l'any passat i que demana que si algú vol repetir vagi igual a la mateixa hora i amb el mateix vestuari que portava l'any passat. Per tant, és
una proposta una mica d'aquestes que, com deia, no, ens desborden els marcs físics i mentals. Per programadors, com sabeu, des que no som mercat estratègic no tenim una acció professional molt intensa, però sí que tenim diferents activitats. Una és que repetim el sacsejat no remenat, que sabeu que són aquests encontres a l'hora del cafè i del vermut que acompanyen la Margarita Truguet i la Marta Oliveres i que l'any passat van acabar reunint en aquest mateix porxo gairebé una 50ena de persones en algun moment, i és benvinguda a la premsa, i és benvinguda als artistes, i són benvinguts els ciutadans i ciutadanes, i són benvinguts els professionals, els locals i els internacionals, i aquests moments són una mica aquests d'encontre professional, tot i que aquest any sí que, com que tenim aquesta estrena de Pocket Art, d'aquesta companyia txeca que us explicava abans, i és en el marc del Big Pulse Dance Alliance, que és aquesta xarxa que us comentava l'Imma dels 12 festivals de dansa d'Europa, sí que hem muntat una petita acció professional al voltant d'aquest esdeveniment. Tenim convidats internacionals i tenim també 8 artistes visitants que venen de tots aquests festivals i que gràcies a Faber Llull podem tenir un encontre i unes activitats especials amb ells. Molt bé. I la segona pregunta és, vau pensar desplaçar el festival al Dia Internacional de la Dansa? Es concentrarà l'any vinent en aquesta data? El Sismògraf sempre, ja quan va néixer al voltant del Dia Internacional de la Dansa. El que passa que estem al mes d'abril, que sembla que no hi hagi res, però en realitat ens hem d'inquibir entre la mostra i la Fira de Titelles de Lleida, i l'espai una mica entremig és el de Sismògraf, considerant que també hi ha Setmana Santa, Sant Jordi, Rams i tot d'altres esdeveniments que passen en aquest mes d'abril, que sembla que no passi res i realment sí que passen moltes coses. Per tant, ens anem movent una mica per aquí. Sempre, d'alguna manera, el referent ha estat per al Dia Internacional de la Dansa. No és que ens hi haguem mogut, és que d'alguna manera fluïm en aquestes dates. Súper. I llavors la tercera és, les companyies internacionals venen a Olot dins d'una gira més extensa? Em refereixo a la sostenibilitat dels desplaçaments de les companyies. Algunes sí, algunes no, tot i que les que viatgen sí que... I és una cosa que cada vegada hem descobert que no hem d'explicar tant, sinó que són les mateixes companyies les que ja tenen uns com projectes sostenibles de viatjar, per entendre'ns, que intenten fer-ho els que poden amb mitjans més públics, evitant desplaçaments de poques persones amb vehicles particulars, i jo vull dir que sí que potser és una de les coses més visibles, el touring, que té a veure amb la... És de les coses que primer pensem en sostenibilitat, els viatges. Com jo dic, mentre aquí a pocs quilòmetres de casa continuem tinguent gent que dispara tantes armes, el viatge d'una companyia de dansa no és el que contamina més el planeta. I de preguntes des de l'altra banda, crec que ja està. Molt bé. Gràcies, altra banda. Ja està? Sí? Ara la Maricel. Espera't, que la Maricel ara està escrivint una cosa de La Vanguardia. Vale. Pregunta sobre espais nous. Com exploren nous espais a la ciutat? Bona pregunta, perquè tenim un hàndicap aquest any. Molt bé, Maricel, l'has clavada. Hola, Maricel, l'has clavada, gràcies per la pregunta. Tenim mitja ciutat amb obres durant aquest sismògraf. Molts dels espais que volem utilitzar, de fet, estaran amb obres. Són aquestes coses que a vegades passen a les agendes ciutadanes. Intentarem fer-ho, trampejar-ho el millor possible. Hem hagut de canviar d'ubicació alguna peça, però esperem que totes continuïn funcionant en les ubicacions que les hem pensat. Alguna vegada havíem tingut algun espectacle al Tussols, però aquest any hi haurà un projecte molt interessant, el d'en Quim i l'Amunt, que passarà allà.
redescobrim el Parc Nou de nit, que no hi havíem anat mai, per exemple, que serà també una mica una experiència, només 20 persones entrant a veure l'espectacle de l'Albert dins el parc. O sigui, sí que d'alguna manera tenim espais nous i espais que repetim. Gràcies, Maricel. Jo diria que ara sí que ja està. Si no, ja els atendrem directament i els hi contestarem Molt si hi ha bé. alguna cosa que aparegui després. Doncs Molt bé. moltes gràcies tant als que esteu a l'altra banda com als que ens heu acompanyat aquí presencialment, que us ho agraïm moltíssim, i també a l'Ingrid i a l'Imma i a en Josep que ens fan suport. Moltes gràcies.